Continuem amb el punt 9 del temari, en aquest cas resolent altre tipus de problemes de sistemes. Són els problemes de barreges que ja resolíem utilitzant equacions de primer grau i que també podem resoldre utilitzant un sistema d'equacions. Diu, un comerciant té dues menes de sucre, un a 0,75 i l'altre a 0,85 euros al quilo. Ens demana quants quilos ha de prendre de cada tipus per obtenir 100 quilograms de barreja a 0,79 euros al quilo. Si us en recordeu, per anotar les dades d'aquest tipus de problemes utilitzàvem una taula que podem continuar utilitzant. La taula tenia un aspecte com aquest. Tenim dos tipus de sucre, sucre 1, sucre 2 i després tenim la barreja. El sucre 1 té un cost de 0,75 euros al quilo, el sucre 2 0,85 euros al quilo i la barreja 0,79 euros al quilo. En quant a quilograms, sabem que tenim 100 quilograms de barreja i que no ho sabem quants quilograms de sucre 1, per tant li posem X, i no sabem quants quilograms de sucre 2, per tant li posarem Y. D'acord? Ara, si us en recordeu, quan fèiem equacions, aquí posàvem, en comptes de Y, posàvem el total menys X, és a dir, 100 menys X. Per resoldre amb un sistema el que farem serà una equació de quilograms, molt facileta, quilograms de sucre 1 més quilograms de sucre 2, 100 quilograms, és a dir, x més y igual a 100, i una de diners. Tinc x quilograms de sucre 1 a 0,75 euros al quilo, 0,75x, i quilograms de sucre 2 a 0,85 euros al quilo, és a dir, 0,85i, i tinc 100 quilograms de barreja a 0,79 euros al quilo i ens quedaria 100 vegades 0,79. Per resoldre el sistema ho faré mitjançant el mètode de substitució i el que faré serà aïllar la Y, de manera que aquesta x que passaria negativa a l'altre costat, o restem x als dos costats de la igualtat, ja ho sabeu, ens quedaria y igual a 100 menys x. On hi ha una y substituïm per 100 menys x i ens quedaria exactament l'equació que utilitzàvem per resoldre el nostre problema amb equacions de primer grau. Desenvolupem el parèntesi, 0,85% donaria 85, 0,85 per menys x menys 0,85x. 0,75 menys 0,85 i resto 85 als dos costats, o passo aquest 85 que està sumant a l'altre cantó restant. Això ens donaria menys 0,1x i això ens donaria menys 6. Divideixo per menys 0,1 als dos costats de la igualtat, o el que és el mateix, aquest menys 0,1 que està multiplicant passaria a l'altre cantó dividint. Menys dividit entre menys dona més i 6 dividit entre 0,1 ens dona 60 kg de sucre 1. Com que en total teníem 100 kg de barreja, per trobar els quilograms de sucre 2 només hem de restar 100 menys 60 igual a 40 kg de sucre 2. Ho teníem també aquí al nostre aïllament. I ara ja podem donar resposta, barregem 60 kg de sucre a 0,75 euros al quilo amb 40 kg de sucre a 0,85 euros al quilo. Doncs aquí teniu la resolució d'un problema de barreges utilitzant un sistema d'equacions de primer grau.